tots i benvinguts a la segona trobada Sant Tomàs i Empresa. Gràcies, Gemma, per fer-nos aquesta introducció tan interessant i del qual me'n quedo un punt, que cal creure en el que sents i lluitar per el que sents. A vegades no surt com volem, però moltes vegades sí. I això ho sabem prou bé, nosaltres, els empresaris, treballadors, i que dia a dia, rere dia, estem lluitant i apostem per tirar endavant els nostres projectes. Tots els d'aquí presents, col·laborem per tal que 160 persones amb discapacitat intel·lectual de la nostra comarca tinguin feina. Per això, com a president de l'entitat, en nom de tots, mostrar el nostre agraïment perquè ens torneu a acompanyar a la segona trobada bianual de Sant Tomàs i Empresa, que aquest any es dedica al treball amb sentit, i en el qual comptarem amb la participació de Carles Capdevila, director del diari Ara, i Cristóbal Colón, president de la FGEDA. Fa 2 anys de la darrera trobada. En 2 anys les coses poden haver canviat i molt. Però nosaltres podem seguir dient que continuem comptant amb tots vosaltres, amb tots un gran valor. Actualment, 295 empreses ens esteu proporcionant feina, bé sigui a través de DAC Osona, bé sigui a través d'Eina. La Gemma, igual que nosaltres, està contenta per poder treballar. La feina ens aporta independència i estabilitat. Gràcies a conèixer amics, ens relacionem i evolucionem com a persones. També tenim mal de caps, però qui és que no té mal de caps avui en dia, no? Per un altre cantó, pensem també que els nostres treballadors són persones preparades, molt eficients, implicades i agraïdes, unes característiques molt importants per poder ser també un bon treballador. Així doncs, juntament amb els professionals que tenim als equips de treball del Servei de Formació i d'Inserció Laboral Eina i el Centre Especial de Treball DAC Osona, les ganes dels nostres treballadors i la col·laboració de tots vosaltres podem fer que aquest engranatge duri per molts anys i per seguir treballant amb sentit. Moltes gràcies a tothom.